Molt bon dia a tothom. Sigueu tots i totes molt benvingudes en aquesta sala meravellosa de Prat de la Riba i també a les persones que ens acompanyen a la sala Pere Coromines, perquè no hi cabíem tots aquí. Ens acompanya la presidenta del Parlament de Catalunya, la presidenta, naturalment, de l'Institut d'Estudis Catalans, els membres de l'equip de govern i els presidents de les seccions i altres molts membres de l'Institut d'Estudis Catalans i les moltes persones guardonades i els seus familiars. Com cada any arriba una de les festes que més plau a l'Institut d'Estudis Catalans, que és aquest acte de lliurament dels Premis Sant Jordi, de les borses d'estudi també de l'Institut d'Estudis Catalans. Aquest any 2022 és el 91è cartell de premis. És una llarga tradició d'aquesta institució, de l'Institut d'Estudis Catalans, atorgar premis a institucions i a persones que amb llur activitat i treball contribueixen a assolir les finalitats de l'Institut. I a mi em plau especialment, deixeu-m'ho dir, perquè és el meu primer any com a membre de la secció de Filosofia i Ciències Socials. La presidenta em va demanar de ser aquí i a mi em plau molt de ser útil de que m'hi hagi convidat, perquè penso que compartir i entendre el molt coneixement que hi ha al darrere de tots aquests guardonats et fa conscient de l'extraordinària vàlua que tenim com a país. Avui que la Rodoreda serà molt present en aquest acte, perquè ho serà intensament, ja ho veureu, la Rodoreda diu que quan ens mirem no ens veiem com som, ens veiem com érem. I m'ha fet pensar en el moment en què som vosaltres, que a través dels vostres treballs i dels vostres esforços ens feu aprendre del passat per no equivocar-nos en el futur, però sí que és important ara, més que mai, que sapiguem llegir l'ara per continuar construint i anant endavant, com està fent també el nou equip de l'Institut d'Estudis Catalans, al capdavant la vicepresidenta, la presidenta Teresa Cabré, amb qui començarà ara el Parlament per obrir aquest acte. Endavant. Moltes gràcies i bon dia a tothom. Molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, digníssimes autoritats, col·legues de l'Institut d'Estudis Catalans, guardonats i familiars, amigues i amics, deixeu-me donar-vos breument, molt breument, la benvinguda i agrair la vostra presència en aquest acte de lliurament dels Premis Sant Jordi de l'Institut d'Estudis Catalans 2022. Voldria agrair especialment a la presidenta del Parlament que sigui aquí avui complint la promesa que em va fer fa 6 mesos, just quan vaig fer-li la primera visita protocolària en iniciar el mandat de l'actual equip. També vull agrair explícitament la presència del secretari del Govern de la Generalitat, senyor Xavier Bernardí, en representació del molt honorable president de la Generalitat de Catalunya. Naturalment també els representants de les conselleries d'Universitats, Recerca i Cultura i Educació. També vull agrair a la persona que ens representa la Diputació de Barcelona. I també, naturalment, els col·legues presidents de les acadèmies, en aquest cas de l'Acadèmia de Medicina i de la de Ciències i Arts de Barcelona, i presidenta de l'Ateneu, també, i el rector de la Universitat d'Andorra, i a la directora de la Institució de les Lletres Catalanes, i a tots els directors, presidents i representants d'organismes que concerneixen la llengua, com la Plataforma per la Llengua, la Coordinadora d'Associacions de Llengua i la Coordinadora de Centres d'Estudis de Parla Catalana. Si m'he deixat algú, m'haureu d'excusar. Aquest cartell de premis compleix 92 anys. L'Institut d'Estudis Catalans, entitat acadèmica responsable de la fixació de la llengua catalana i de la recerca en tots els àmbits del saber, se sent orgullós de conservar la tradició de guardonar persones i institucions que amb la seva activitat i treball han contribuït a l'avançament del coneixement i a la cultura catalana. En aquesta ocasió, a més dels premis, us oferirem una primícia cultural, l'estrena d'una obra de teatre de Mercè Rodoreda, obra inèdita dipositada al Fons Rodoreda de l'Institut d'Estudis Catalans. I vull agrair explícitament el suggeriment de representar aquesta obra
el meu col·lega i amic Enric Gallén, que avui la presentarà. I també vull agrair a Jordi Prat que hagi acceptat la responsabilitat de la direcció de l'obra. A tots, moltes gràcies. I passo ara la paraula a la molt honorable presidenta del Parlament de Catalunya, senyora Laura Borràs. Moltíssimes gràcies, estimada presidenta. I com que la presidenta ja ha esmentat a totes les autoritats, ha dit que potser no s'havia oblidat d'algú, no, només s'havia oblidat de la diputada del Parlament, que ara ens s'afegeixen a l'inici de l'acte. I per tant, és un plaer per mi avui poder complir amb la paraula donada ara fa 6 mesos, quan la presidenta em va demanar de poder participar en el lliurament d'aquests premis, que a més tenien l'al·licient especial d'aquesta primícia que tindrem, i que també li agraeixo moltíssim al professor Enric Gallén, perquè saben que sóc una rodoradiana convençuda, i per tant res m'hauria agradat més que poder-me quedar fins al final d'aquest acte, però precisament perquè tenim les lletres al Parlament, avui que és vigília de Sant Jordi, doncs formaré part de tota la part de lliurament de premis i de veure tot aquest talent que omple aquesta sala i també, com ara ens explicaven, una sala adjacent. Però després el deure també reclama i hauré de marxar juntament amb la directora de la Institució de les Lletres Catalanes per fer aquesta tradició de Sant Jordi, de poder fer que els parlamentaris també facin ús de la paraula des de l'hemicicle del Parlament, però perquè soni i ressoni enmig de la casa de la paraula, doncs les paraules dels nostres grans autors de la literatura catalana. Em fa molta il·lusió que la presidenta em convidés a formar part d'aquest acte, perquè d'alguna manera aquesta de les moltes activitats que du a terme l'Institut segurament és la que té una més gran projecció social i mostra també aquest caràcter vertebrador que té la institució per al país, fent país, reconeixent aquest talent que ara inunda aquest espai. Sobretot per la llarguíssima tradició, la trajectòria d'aquests premis, més de 90 edicions, ja és tota una fita. Clar que l'Institut ja té 108 anys també d'història, i malgrat les maltemsades, malgrat les discontinuïtats que la situació permanent de dependència ha fet viure i fa viure el país, en aquest any concret, nosaltres al Parlament de Catalunya també celebrem el 90è aniversari de la restitució de la Constitució de l'era moderna del Parlament de Catalunya, després, naturalment, de la llarguíssima trajectòria del nostre Parlament des de les Corts medievals. En farà 90 el dia 6 de desembre, que l'any 32 el president Macià va restituir precisament el Parlament, i pràcticament la meitat d'aquests 90 anys, des del final de la guerra, el 39 fins a la precària restauració que es va dur a terme l'any 80, la cambra que representa la voluntat dels catalans ha estat en una situació d'exili o a la pràctica de dissolució. Per tant, per això és tan important aquesta continuïtat històrica com la que mostra l'Institut, i també per això nosaltres enguany hem volgut recuperar la memòria pròpia, la memòria que no la imposada, sinó la genuïna, i recuperar aquest 90è aniversari. La suma de la trajectòria, de la tradició d'aquests vostres premis Sant Jordi, també hi ha un altre punt que em sembla que és important de recordar, que és l'amplitud i la diversitat, ara ho mirava, no?, del cartell de premis. L'Institut és, com a Acadèmia de les Ciències i de les Humanitats del nostre país i de tots els països catalans, l'espai que a través d'aquesta també extensíssima xarxa de centres, de fundacions, de societats filials que aixopluga, el lloc de referència que té l'ambició sana, saludable i necessària en un país d'abastar gairebé tots els camps del saber i del coneixement acadèmic i científic. I aquesta ambició, que és tan
noucentista, si m'ho permeteu, no? Amb aquesta voluntat de civilitat que tenia el noucentisme i que emana també d'aquesta sala, és una ambició que ens dignifica com a poble i ens dignifica com a societat. Sobretot és interessant del cartell de premis la diversitat de destinataris que té. Abasta les figures més eminents de la nostra cultura i, per tant, també vull fer una felicitació especial al Jaume Plensa per el premi i el reconeixement que ara immediatament rebrà. I al costat de figures eminents amb una llarguíssima trajectòria, com és el cas que avui ens ocupa, doncs també estudiants i investigadors universitaris i estudiants també de batxillerat que és i conformen en aquests premis, els tradueixen en un acte absolut de transferència social. Per tant, felicitats a tots els guardonats, felicitats a l'Institut per fer-ho possible. Agrada, i crec que és una feina que hem de també tots contribuir a difondre, que l'Institut no només sigui aquesta nostra acadèmia que dic de les ciències i les humanitats com un reducte aïllat del saber, sinó que també es projecti en la realitat diària del carrer, de les universitats i de les escoles, de la formació escolar. I aquest cartell de premis ho fa possible amb aquesta edició a la qual arribeu. Sabeu que jo sempre miro de portar la literatura de tot arreu i ara tothom està pensant que citaré la Rodoreda i no la citaré perquè avui la Rodoreda, com ara s'ha dit, serà especialment present. Però sí que he volgut emular unes paraules de Rainer Maria Rilke en els seus quaderns de Malta. Diu, a través de la traducció que ara llegiré d'un fragment breu en boca de Jordi Llobet, diu que per fer un vers, per fer un sol vers, cal haver vist moltes ciutats, molts homes, moltes coses. Cal conèixer els animals. S'ha d'haver sentit com volen els ocells. S'ha de saber els moviments que fan les flors al matí quan es desclouen. Cal poder també pensar enrere, pensar en trobades inesperades, pensar en comiats que es veien venir des de feia temps, pensar en dies d'infantesa que queden foscos, pensar en els pares, que patien quan ens donaven una alegria i no l'enteníem, pensar en les malalties dels nens que esclaten d'una manera de vegades estranya. I encara no n'hi ha prou de pensar en totes aquestes coses. Per fer un vers cal tenir record de moltes nits d'amor, cap igual una que l'altra. Cal tenir records de crits de dona a punt de parir. Cal tenir records de dones tendres, blanques, adormides, dones que han parit i comencen a tancar-se. Però també cal haver fet companyia als moribunds, haver estat al costat dels morts, a la cambra, amb la finestra oberta i els sorolls com martellades. I tampoc no n'hi ha prou que es tinguin records. S'ha de ser també capaç d'oblidar-los quan n'hi ha massa. S'ha de tenir prou paciència per esperar que tornin, perquè els records de debò no són aquestes coses. Només quan esdevenen sang dins nostra, mirada i gest, records sense nom, indistingibles de nosaltres mateixos, només aleshores pot passar que en una hora molt rara neixi en el centre dels records la primera paraula d'un vers. I sé que avui, per molts de vosaltres, aquest premi passarà a ser un record, passarà a ser moltes de les coses que esdevindran sang i força dins vostre i us donaran empenta per continuar anant endavant. Preserveu aquest record d'avui, el teniu ben guanyat i que sigui germen, llavor, de tantes altres obres com estic segura que donareu pel país. Moltíssimes felicitats. Visca l'Institut d'Estudis Catalans i visca Sant Jordi. Gràcies. Moltes gràcies a totes dues presidentes per les seves intervencions d'arrencada i ara sí ha arribat el moment important i el que l'eix d'aquest acte, que és el lliurament dels premis. A continuació, jo anunciaré el nom del premi i serà el secretari general de l'Institut d'Estudis Catalans, l'Àngel Massaguer, qui comunicarà el nom del guardonat.
Bon dia a tothom. Felicitats a tots els guardonats i guardonades. I preguem que a mesura que diem els vostres noms, us acosteu a la tarima per recollir els diplomes i espereu perquè us facin una fotografia de grup. En aquest acte només citarem els premis que han estat otorgats i que es lliuren en aquesta cerimònia. Premis de les societats filials de l'Institut d'Estudis Catalans. Primer atorgarem els premis de les societats filials de la secció de Ciències i Tecnologia, concretament de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica. Premi Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica pels treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació professional. Atorgat a Núria Pujol Forelos pel treball. I tu, què li preguntaries a Albert Einstein, Marie Curie, Maria Montclús, una proposta de comunicació per a un públic general des de la Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica? Premi Societat Catalana d'Història de la Ciència i de la Tècnica per treballs de màster d'Història de la Ciència amb una orientació acadèmica. Atorgat a Madeline Hernández Olivares pel treball On the Connection of the Physical Sciences, Mary Somerville, Arabella Buckley i la física del segle XIX. La senyora Hernández no ha pogut assistir a la cerimònia. Ara atorgarem els premis de la Societat Catalana de Química. El premi de la Societat Catalana de Química per a estudiants. Atorgat a Andrea Suárez Herrera pel treball Síntesi de metal orgànic frameworks, biocompatibles i la seva immobilització en superfícies. La senyora Suárez tampoc no ha pogut assistir a la cerimònia. Societat Catalana de Física. Premi de la Societat Catalana de Física per treballs de recerca de batxillerat per a estudiants. Premis adjudicats a Belén Vicente Cebrián pel treball Estudi Astrofísic del Sol i a Mireia Ejido Quesada pel treball Les partícules màgiques, el bosó Zeta i el bosó de Higgs. Accèssits a Miquel Llobera i Pol pel treball L'espectrografia astronòmica i a Clara Prats Poc pel treball Estudi comparatiu de diversos mètodes pel càlcul de distàncies estel·lars a partir d'estels RR Lyrae. Fins a quin punt la relació període-lluminositat segueix sent un mètode eficaç per al càlcul de distàncies estel·lars? I aquí els tenim. Premi de la Societat Catalana de Física per treballs de fi de grau per a estudiants. Atorgat a Pau Grèvol Tomàs pel treball Hunting Relic Galaxies with Manga, A Look Back to the Universe Origin. Jordi Porta i Jué de la Societat Catalana de Física per a estudiants. Adjudicat a Laia Barjoan i Vallabriga pel treball Estudi de l'activitat col·lectiva en xarxes neuronals mitjançant el model Dizikevich, la importància de la connectivitat. I accèssits a Diego Fernández Silvestre pel treball Quantum Effects in Cosmological Black Holes. El senyor Fernández no ha pogut assistir a la cerimònia. I a Claudia Soriano Guerrero pel treball Compact Release Seeds, the Fossil Record of the Most Turbulent Epoch of Galaxy's Life.
Ara es faran una fotografia de grup. Societat Catalana de Matemàtiques. Premi Emmy Noether de la Societat Catalana de Matemàtiques. Adjudicat a Àlex Rodríguez Reverter pel treball Iteration of Transcendental Functions. Menció exequo a Jordi Castellví i Foguet pel treball Objective Enumeration of Constellations in Higher Genus i a Martí Uller Riera pel treball Bergava Cubes and Elliptic Curves. Premi Evarist Galois de la Societat Catalana de Matemàtiques per a Estudiants. Adjudicat a Pau Mir García pel treball La geometria dels models cotangents i aplicacions a la teoria d'estabilitat i a la quantització. Accèssits a Aina Ferrà Marcús pel treball Enriquiment de tècniques d'aprenentatge automàtic mitjançant homologia persistent i a Anna Jové Campabadal pel treball Dinàmica a la frontera de les components de FATU. Premis de les societats filials de la secció filològica. Societat Catalana d'Estudis Clàssics. Premi Eduard Valentí de la Societat Catalana d'Estudis Clàssics per a Estudiants. Atorgat a Eloi Creu Sabater pel treball Riure en vers, cap a una traducció poètica d'Aristòfanes. Recull el premi Estefania González. Societat Catalana de Sociolingüística. Premi Modest Reixac de la Societat Catalana de Sociolingüística. Atorgat a Emili Boix Fuster i Maria Pilar Pereda Sabater per l'obra Llengua i dialectes. Esperances pel català, el gallec i el basc. La senyora Pereda no ha pogut assistir a la cerimònia. Societat Catalana de Terminologia. Premi de la Societat Catalana de Terminologia per a Estudiants. Atorgat a Laia Vidal Sabanés pel treball. La terminologia en els textos mèdics per pacients. El cas d'una comunitat virtual de dones amb càncer de mama. Premis de les societats filials de la secció de Filosofia i Ciències Socials. Associació Catalana de Sociologia. Concurs de joves sociòlegs per a estudiants i graduats o postgraduats recentment. Premi adjudicat en la categoria A a Yasemina El Husseini Sariu pel treball Una narrativa alternativa al discurs jihadista, les veus de la joventut musulmana. Accèssit en la categoria A a Núria Gómez García pel treball La mobilitat residencial de la gent gran a la regió metropolitana de Barcelona. I premi adjudicat en la categoria B a Marina Sampaio Cortés pel treball La introducció del Housing First a Catalunya i el seu efecte sobre l'enfocament dels serveis d'atenció al sensellarisme.
Societat Catalana de Geografia, Premi Lluís Casasses i Simó de la Societat Catalana de Geografia per a Estudiants. Adjudicat Andrea Pla i Ribas pel treball, Les fronteres externes de la Unió Europea, una anàlisi visual de la crisi de refugiats del 2015. Accèssit a Ernest López Sirvent pel treball. Solucions basades en la natura per l'adaptació a l'increment de la temperatura i les onades de calor. Estat, acció i proposició en el cas d'estudi del Cap de Creus. Societat Catalana d'Ordenació del Territori. Premi Catalunya d'Urbanisme Manuel de Solà i Morales. Adjudicat a Àrea Metropolitana de Barcelona pel projecte Pla Especial de Protecció del Medi Natural i del Paisatge del Parc Natural de la Serra de Collserola i modificació del Pla General Metropolità en l'àmbit del Parc Natural de la Serra de Collserola. Recullen el premi Oriol Monclús i Antoni Ferrero. Accèssit a Territoris XLM pel projecte Pla de Millora Urbana del Nucli Clos de Mas de Bon Dia de Montornès de Segarra. Recullen el premi Mònica Beguer, Helena Cruz i Laura Balenguer. Premi Catalunya Territori Enric Lluch. Atorgat a Contaminació Barcelona pel projecte Contaminació Barcelona. Recull el premi Miquel Ortega. Borses d'estudi de l'Institut d'Estudis Catalans. Borses d'estudi Països Catalans. Atorgades. Primer, Alberto Barber Blasco pel projecte Els crims a la ciutat, la criminalitat urbana a la Corona d'Aragó durant la baixa edat mitjana. Una segona borsa atorgada a Pere Manel Marquès Carreras pel projecte L'església del convent de Sant Agustí de Ciutadella de Menorca en relació amb alguns temples dels convents agustinians de Catalunya i Mallorca, models, confluències i divergències. I la tercera borsa atorgada a Cristian Palomo Reina pel projecte L'evolució de la identitat col·lectiva catalana i valenciana durant la baixa edat mitjana a partir de les fonts parlamentàries. Premis, ajuts i borses de les fundacions de l'Institut d'Estudis Catalans, Fundació Ferran Sunyer i Balaguer. Premi Ferran Sunyer i Balaguer. Atorgat a Pascal Auxer i Moritz Egert pel treball Boundary Value Problems and Hardy Spaces for Elliptic Systems with Block Structure. Gràcies.
Premi Matemàtiques i Societat de la Fundació Ferran Sunyer i Balaguer. Atorgat a la Fundació Junta Constructora del Temple Expiatori de la Sagrada Família per l'ús de la tecnologia i en especial de la geometria i de les eines matemàtiques que han fet possible la construcció i col·locació de l'estel de la Torre de la Mare de Déu. Recullen el Premi Esteve Camps i Jordi Faulí. Borses Ferran Sunyer i Balaguer. Una primera borsa atorgada a Armando Gutiérrez Terradillos pel projecte Theta Correspondences and Arithmetic Intersections. Una segona borsa atorgada a Thomas Jan Mikhail pel projecte An Elementary Theory of the Infinity Category of Infinity Groupoids. Una tercera borsa atorgada a Ainhoa Murillo López pel projecte Aspectes dinàmics d'aplicacions preservant volum i aplicacions. I una quarta borsa atorgada a Jaime Paradela Díaz pel projecte Perturbation Theory in Many Body Hamiltonian Systems. Premis de la Fundació Mercè Rodoreda. Premi Fundació Mercè Rodoreda. Adjudicat ex aequo a Trinidad Escudero el Camí pel treball, la recepció i la divulgació de l'obra de Mercè Rodoreda, de les primeres novel·les a Mirall Trencat, i a Daisy Towers pel treball Catalan Women in English Translation, The Renarration of Mercè Rodoredes, La plaça del Diamant. Ajuts Fundació Mercè Rodoreda. Ha tornat el primer a Judit Bernès Martín pel projecte La meva Mercè i altres contes, una mirada a la infantesa. La senyora Bernès no ha pogut assistir a la cerimònia. La segona, Helena Casas Cortada i Giri Pesek pel projecte Mercè Rodoreda en txec i eslovac, estudi de traduccions i de recepció literària. I el tercer ajut atorgat a Richard Wesley Huddleston pel projecte Homosexualitats emergents en les novel·les de les anomenades perifèries del sud de la llengua catalana entre 1975 i 1979, una anàlisi d'espais, cossos i classes socials. Premis de l'Institut d'Estudis Catalans, Premi de la Secció de Filosofia i Ciències Socials, és el Premi de l'IEC de la Secció de Filosofia i Ciències Socials, Salvador Giné, de tesis doctorals. Adjudicat a Yaisa Pérez Alonso pel treball Presència i ús del valencià en l'àmbit comercial.
I una menció honorífica a Maria Teresa Ferrer Panicello pel treball. Agustí Centelles i Ussó, 1909-1985, de la jove promesa del fotoperiodisme als anys 30 fins al mite unívoc del fotògraf de la Guerra Civil construït durant la transició. Premis de la secció filològica. Premi de l'Institut d'Estudis Catalans de la secció filològica a Lluís Nicolau Dolbert de Filologia. A Mireia. Atorgat a Mireia Supena Buixens pel treball La Selecta, Centre de l'Edició i de la Vida Literària 1943-1962. Premi de l'Institut d'Estudis Catalans de la Filològica, Josep Carné, de Teoria Literària. Adjudicat a Maria Planella Saumell pel treball entre el cinisme i l'ironia, Apel·les mestres, una poètica contra la modernitat. La senyora Planelles no ha pogut assistir a la cerimònia. I una menció honorífica atorgada a Adriana Nicolau Jiménez pel treball Feminismes al Teatre Català Contemporani 2000-2019. La senyora Nicolau tampoc ha pogut assistir a la cerimònia. Premis de la secció de Ciències i Tecnologia. Premi de l'Institut d'Estudis Catalans de la secció de Ciències i Tecnologia de Geologia en honor de Carmina Virgili. Atorgat a Mercè Cisneros Bermejo pel treball. Reconstrucció climàtica dels darrers 2.700 anys a la Mediterrània Occidental. Sediments marins i estalagmites. Premi de l'Institut d'Estudis Catalans de la secció de Ciències i Tecnologia de Matemàtiques en honor d'Assumpció Català i Poc. Atorgat a Guillem Blanco Fernández pel treball. Bernstein-Sato Polynomial of Plane Curves and Janus Conjecture. Premi de la secció de Ciències Biològiques. Premi EC de la secció de Ciències Biològiques Pius Font i Quer de Ciències de la Vida. Atorgat a Arnau Sabé Pedrós pel projecte Diversitat, Regulació i Evolució dels Tipus Cel·lulars Animals. Premis de la secció Històrico-Arqueològica. Premi IEC de la secció Històrico-Arqueològica Jaume Vicenç Vives d'Història Contemporània. Atorgat a Agustí García Larios pel treball. Un gresol d'intel·lectualitat. La Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona 1902-1973. Agustí, t'esperes aquí, Agustí, que farem la fotografia després. Premi EC de la secció Històrico-Arqueològica Josep Pijuan d'Història de les Arts. Atorgat a Sebastià Sánchez Sauleda pel treball. La col·lecció Deering a Maricel de Sitges i al Castell de Tamarit, 1909-1921. Un somni d'art hispànic frustrat. Ara sí que us feu la fotografia tots junts. Premi Rafael Patxot i Jubert. Atorgat a l'associació La Minerva de Santa Coloma de Queralt pel treball Colominament, recull d'històries pràctiques etnològiques a Santa Coloma de Queralt. Recullen el premi Pol Pastor i Guillem Carreras.
Premi Creu Casas de l'Institut d'Estudis Catalans, Dones per canviar el món. Modalitat A, adjudicat a Cristina Sigman Pasqual. I mencions honorífiques a Carina Givert Oliveres i a Núria Garrido Soriano. Modalitat B, adjudicat a Fibracat TV. Recullen el premi Maria Darnell i Meritxell Bautista. I mencions honorífiques a Between Women Network. Recullen el diploma Nacho García i Judit López. Ara sí, no... Nacho García i Judit López, per la menció honorífica Between Women Network. I una segona menció honorífica a Viquidones UPF, recull el diploma Pilar Salvatella. Finalment, el Premi Prat de la Riba, que ens l'anuncia la presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, Teresa Cabré. L'Institut d'Estudis Catalans se sent molt honorat de lliurar el Premi Enric Prat de la Riba al màxim guardó del cartell de premis, a Jaume Plensa Sunyer. Diuen les bases d'aquest premi que s'atorga a una persona o institució que hagi contribuït decisivament amb el seu treball a estudiar, difondre o desenvolupar els valors culturals, científics o humans de les terres de llengua i cultura catalanes. Jaume Plensa compleix amb escreix aquests requisits. Amb la seva obra escultòrica ha contribuït a projectar aquest país més enllà de les seves fronteres. Ha sabut fer-ho amb un llenguatge universal que entra pels sentits i transmet sensibilitat, bellesa i espiritualitat. La seva obra exposada en llocs públics constitueix un lloc de trobada inclusiu i democràtic. De les seves primeres obres essencialment abstractes, va passar a la representació de la figura humana. Des de figures sedents amb pell de lletres o símbols musicals, a figures de colors que il·luminen espais urbans. I sobretot va passar representacions de caps humans, femenins la majoria, el rostre dels quals traspua sensibilitat, introspecció i emoció. Els rostres de les figures de Plensa no comuniquen cap experiència corporal, sinó mental i espiritual. Conviden al silenci, a la reflexió i a la introspecció. Conviden a entrar en el món interior i a conèixer-se en profunditat. Conviden a recuperar un context de calma i serenitat tan important i necessari en el món d'avui ple de soroll de totes menes. Són peces contundents i alhora subtils i lleugeres. Parlen d'allò que no es veu, però que es percep més enllà dels materials opacs o de les malles que mostren el buit. Aquesta casa, l'Institut d'Estudis Catalans, coincideix i en certa manera requereix allò que inspiren les obres de Plensa. La llengua com a pell, el silenci i la reflexió com a necessitat per poder produir coneixement i projectar-lo a la societat. Per la seva projecció internacional i pels mèrits àmpliament reconeguts en premis i guardons els més importants, per la presència de la nostra cultura a través de la seva obra en molts racons del món,
però sobretot per la força de la seva escultura i per tot allò que ens inspira i ens millora com a éssers humans, considerem que és un honor per l'Institut d'Estudis Catalans atorgar el Premi Prat de la Riba 2022 a Jaume Plensa Sunyer. Endavant, Jaume. És lliurada al Jaume perquè la pugui conservar i tingui un record del nostre reconeixement per tota la seva obra. Ho poso així. Poses com vulguis. No, voldria agrair a la Teresa les seves paraules. Molt boniques, gràcies. I a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta distinció. Evidentment no m'ho esperava, perquè sempre sembla que l'art tingui com un camí en paral·lel. M'ha fet molta il·lusió. Inevitablement, si no ets res si no ets poble, com deia Vicent Andrés Estellés. En tot cas, voldria dir quatre paraules. Crec que és uns moments a Europa que es troba de nou immersa en el dolor d'un conflicte entre germans i que l'ombra de la mort i la destrucció ens torna a sacsejar. Voldria pensar, voldria creure, amb tota humilitat, que l'art encara pot tenir la capacitat de regenerar ferides. Voldria pensar que la bellesa, el que jo crec una bellesa imprescindible, ens pot ajudar a estimar i abraçar a tots aquells que estan patint aquesta tragèdia. Com sabeu, treballo des de sempre amb el sentit universal que ens dona la comunitat. Treballo amb el valor que té la diversitat de l'ésser humà com a una eina de futur. L'espai públic. L'espai públic que cal construir, que cal que construïm i defensem com el gran lloc de trobada i d'intercanvi. Totes les obres que he anat escampant pel món estan tenyides de blau, del meu blau, de l'únic blau invisible que creix en el somni i s'escriu a la pell. Si l'acostes a cau d'orella, escoltaràs la remor del mar, la veu profunda de l'aigua. Us demano que l'escolteu amb mi, que escolteu el seu silenci. Moltes gràcies. Un honor, ja una vegada més, suposo que esteu pensant el mateix que penso jo, és algú que t'ha fet emocionar mirant una obra que has vist i ara el sents parlar i les seves paraules ens arriben molt endins com la teva obra. Jaume Plensa, per molts anys, moltes gràcies per ser aquí. I ara és el moment doncs, de finalitzar, un cop finalitzat aquest acte de lliurament dels premis, tindrem ocasió de presenciar una altra primícia. Jo quan pensava en aquest acte pensava, mira, Jaume Plensa i Mercè Rodoreda, no? Tots dos, a la seva manera, ens han generat silencis revolucionaris. Tots dos, a ella llegint-lo i amb ell veient-lo, no? I és el que necessitem més ara, no? Aquests silencis de consciència, aquests silencis amb consciència. Parlem massa, escoltem poc i fem pocs silencis. I avui tenim l'ocasió
d'assistir per tancar aquest, per cloure aquest acte, a la representació de l'obra teatral de Mercè Rodoreda al Parc de les Magnòlies, dirigida per en Jordi Prat i Coll. I com ja ens avançava la presidenta, el filòleg Enric Gallén, que ha realitzat l'edició crítica de teatre de l'autora, ens farà la presentació d'aquesta obra del Parc de les Magnòlies. Professor Guillem, com vulgui. Molt bon dia. Presidenta de l'Institut d'Estudis Catalans, membres de l'Institut d'Estudis Catalans, premiats, senyores i senyors. Un teatre encara per descobrir. Historiadors, crítics, literaris, periodistes i lectors hem tendit a identificar els grans creadors literaris del segle passat amb un gènere determinat: narrativa, novel·la, conte, poesia, teatre i assaig a banda. Si algun escriptor de referència ha conreat altres gèneres, la posició dels agents assenyalats no sol ésser unànime en aquesta qüestió i sol dur a consideracions i valoracions diverses, entre les quals qualificar com a menor, de vegades, l'escriptura d'altres gèneres o formes literàries. Aquesta generalització és injusta i perversa. Hi ha autors l'obra dels quals no es pot destriar d'un determinat gènere. Ibsen, que conreà també la poesia, és unànimament assimilat com a dramaturg. En canvi, l'obra lírica de García Lorca no lleva significació a la seva producció dramàtica. Tanmateix, Camí, dramaturg, rep el mateix reconeixement que el Camí identificat essencialment amb el seu univers narratiu? Una peça com Exiliats de James Joyce, per circumstancial que pugui semblar, no es pot desaparellar dels seus dublinesos, de la mateixa manera que els drames simbolistes de William Butler Yeats no es poden deslligar de l'obra lírica per la qual és reconegut arreu, o la narrativa de Luigi Pirandello o Anton Chekhov, encarades a una producció dramàtica tal vegada més àmpliament difoses. A la presumpta discriminació del conreu d'altres gèneres no es poden obviar factors i circumstàncies diverses. L'existència d'uns escriptors volgudament versàtils que no renuncien, ans altrament, a donar unitat a tota la seva producció literària, aquells íntims vasos comunicants de què parlava Salvador Espriu sobre el conjunt de la seva obra. L'escriptor hi exposa i hi expressa, sense fissures, la mateixa i reconeixible concepció del món sobre la condició humana en tota la seva complexitat. A la nostra literatura hi ha dues personalitats en què, per circumstàncies ben distintes, la seva obra teatral no ha estat ni reconeguda ni descoberta fins després de la mort: Caterina Albert i Paradís, àlies Víctor Català, i Mercè Rodoreda i Gurguí. Solitud, Drames Rurals, Un Film, La plaça del Diamant, Mirall Trencat, La meva Cristina i altres contes, Viatges i flors, uns títols de referència de totes dues que funcionen com a cara de presentació convencional de dues escriptores que, en contextos diferents, també van esculpir i o pintar i van escriure poesia i teatre. Deixant de banda la forma triada, no hi ha cap canvi a la concepció ni a la visió del món de Solitud, de qualsevol dels drames rurals, en relació amb els monòlegs, l'infanticida o les cartes de Caterina Albert. Quan a Rodoreda sorprèn ja el lector per un ambient menestral, familiar, ben distint del d'una propietària de l'escala com era la senyora Albert. Un avi fora del comú i de la seva, que munta un castell al jardí de Sant Gervasi i col·loca un bust de mossèn Cinto, m'han de permetre que l'esmenti així, en el pedestal. Uns pares que han assistit a les classes d'Adrià Gual, una nena que amb 5 anys intervé en una funció d'aficionats i se sap de memòria els noms d'actrius de teatre i de cinema que admira profundament. En els anys 30, entrevista l'actriu Maria Vila, projecta pel que sembla una obra amb Francesc Trabal, presenta un altre al Premi Ignasi Iglésies de 1937, que malauradament es va perdre. Quan és a l'exili, la rereguarda republicana de 1938
És el motiu del primer text dramàtic reconegut avui per la historiografia, Viure el dia. Fins als primers 70, però, no es pot precisar ben bé el seu vincle amb el teatre, amb l'escriptura teatral, i el d'aquesta amb l'ambiciós univers narratiu que estava creant. Aquest és el llegat teatral de Mercè Rodoreda. Segons un possible origen d'escriptura, Viure el dia, un dia, que és una primera aproximació al món de Mirall Trencat, la senyora Florentina i el seu amor Homer, l'hostal de les Tres Camèlies, el parc de les Magnòlies, el maniquí, el mirall del record, les flors i tres esbossos o peces inacabades. Maria Blanca, joc de bruixes sense títol. 11 textos. Parlem del parc de les Magnòlies i l'hostal de les Tres Camèlies, que dona per enllestides entre finals de 1972 i la primeria de 1973. La seva amiga Susina Amat i l'editor Joan Sales en són els primers lectors, quan encara no han llestit Mirall Trencat i no s'ha refet de les circumstàncies de la mort de Joan Prat, àlies Armand Obiols. Per comprendre millor l'estat emocional de Rodoreda en el temps que arrenca del 15 d'agost de 1971, data de la mort d'Obiols a Viena, i es clou amb la seva decidida incursió a l'escriptura teatral i la redacció final de Mirall Trencat a Romanyà de la Selva el 1974, escoltem el que li comunica a Susina Amat en una carta del 9 de setembre de 1974. Mig estiu, ja ho saps. El vaig passar treballant, rellegint i rellegint Mirall Trencat, fent el pròleg, etc. L'altra part de l'estiu ja l'he passada preparant-me a còpia de lectures rumiades per atacar la nova pròxima novel·la. No em creuràs si et dic que durant setmanes em faltaven hores. Ara reposo, passejo, veig pel·lícules extraordinàries, estic tipa i retipa de París perquè hi estic pèssimament instal·lada, però París encara i sempre val almenys una missa. A pesar d'escriure, de regar per fer créixer flors i anar al cinema, tinc una vida de color de plom, que és el gris més imperial de tots els grisos, i només aconsegueixo d'il·luminar algun cartell amb les exaltacions del meu treball. El 15 d'agost va fer 3 anys de la mort de l'Obiols. Durant 2 anys i mig no havia pogut asseure'm davant la màquina ni una hora seguida. Amb tot, en un context personal i tan delicat com el que es desprèn d'aquesta carta, sense el suport afectiu i intel·lectual de Joan Prat, Rodoreda ha dedicat una part del seu temps a l'escriptura d'unes peces teatrals amb una visió del món i de les relacions humanes que el lector pot identificar perfectament amb el que exposa amb tota la seva cruesa a Mirall Trencat. Des d'aquesta perspectiva, Rodoreda mai no havia exposat en una peça com l'Hostal de les Tres Camèlies amb tanta radicalitat l'empoderament de la dona ni tampoc mai s'havia mostrat tan desinhibida en el tractament de la sexualitat com ho fa a l'Hostal de les Tres Camèlies, i si no m'erro, no ho tornarà a fer. Quan el parc de les Magnòlies, hi ha una dada extraliterària que em sembla pertinent assenyalar aquí. A la seva biografia sobre Rodoreda, Marta Passarrodona aborda l'origen de la malaltia que va acabar amb la vida de Joan Prat, d'Armand Obiols. Segons el testimoni de Màrius Estartús Bregués, aleshores un jove traductor que treballava amb Prat als serveis de traducció de Nacions Unides a Ginebra i a Viena i també a Ginebra. Segons Estartús, a Prat se li va diagnosticar un tumor de cervell provocat per un insecte abundós al parc de Viena, on anava a llegir, ajagut sota un arbre, quan feia bon temps. En el seu parc, un jardí abandonat ben genuí, Rodoreda crea una atmosfera singular, amb una sèrie de personatges de distintes edats i procedències. Marta, el marit, la promesa i el seu pare, l'estudiant, un porter, una mare, un parell de nenes i l'home dels globus.
que hi treuen el nas, s'aturen, observen, s'escruten i se sinceren. Uns éssers circunspectes i reflexius sobre les seves expectatives personals, que busquen un sentit a la vida que arrosseguen amb l'esperança de trobar o gaudir d'un amor de debò, que, malgrat que potser hi hagi qui no hi acabi de creure, el salvi de la misèria moral i, en alguns casos, també material, que els embolcalla. Com en el conjunt de la seva obra narrativa, sense solució de continuïtat, El parc de les Magnòlies, Rodoreda mostra atentament i distanciada el funcionament de les seves criatures i reflexiona sobre la seva condició humana, sense complexos ni inhibicions, entre el mig somriure i el dolor i el plor, contingut d'uns personatges indefensos davant l'inexorable pas del temps. Moltes gràcies. Lectura semi-escenificada. Soc la Marta. M'agenollo en el banc. Miro per entre els boixos. Baixo. M'assec. Em poso a plorar. Agafo un mocador del portamonedes i m'aixugo els ulls. Miro el seient del banc. Trec un ganivetet petit del portamonedes i m'aixugo els ulls. Començo a ratllar un extrem del banc. Els ocells callen. Ulls vermells. No té cap nena, vostè? No té cap nena? No. Aquí hi ha dos caps junts. Tan macos. Algú els vol esborrar? Per què algú els vol esborrar? No li agradaria tenir una nena com jo? Sóc molt bona minyona. No menjo la confitura d'amagat. Ni obro el calaix dels secrets. És ple de medicines, de nenes mortes i de papers cremats. Sóc molt endreçada i em netejo les sabates jo mateixa. El papà em diu princesa meva. Què mira allà tanta estona? La mamà com ha anat a buscar la pilota? Sap per què hi ha anat? Perquè allà baix hi ha un senyor i una senyora que es fan petons i té por que em robin. Digui'm alguna cosa, per què no em diu res? Les nenes han d'aprendre a no molestar. Quants anys tens? Avui només 5, però demà ja en tindré 6. I estrenaré un vestit blanc amb dos llacets roses aquí i aquí. Per què és tan maca vostè? Quina falta de respecte! Fa més de mitja hora que no paren de donar-se el bec. I això que no són de la primera volada. I ella és ordinària. Amb els cabells vermells, una faldilla verda lloro. Des d'aquí els podem veure, mira'ls. Quin exemple de donar a les criatures. No s'hauria de permetre. Una persona decent voldria poder passejar pel parc tranquil·la i ja hi som, la parella. No s'hauria de permetre. Si veig un municipal, li diré que vingui i que els agafi. Anem, nena! Tornarem demà? No, buscarem un parc on només hi hagi flors i ocells. Molt bé. Passi bé. Encara us deu agradar que se'ls miri. Vostè l'espera a la porta de casa seva fumant amb boquilla? Oi que ell li diu, xateta, xateta, i vostè li diu ratolinet? Vés a passejar i no amoïnis.
No vinc a passejar, jo. Bé? Els meus pares són els porters de la Casa Rosa Vallabaix. El parc és meu. Els ocells d'un cresta que fan niu a la magnolera del mig em coneixen. Cucucucucucucucu! Però si vostè s'està aquí massa estona, no vindran a donar menjar als petits perquè són massa porucs. Els ocells, quan tenen petits, ja no s'estimen. Només s'estimen abans de tenir-los. S'estarà molta estona aquí vostè? El parc és de tothom. Deixa'm tranquil·la. Deixa'm tranquil·la, deixa'm tranquil·la. S'ha feritat, maca. Els senyors que venen a aquest parc no venen a sentir l'olor de les magnòlies, no. Venen a pescar. I sap què venen a pescar? Un senyor. I un cop l'han pescat més va anar-se'n. He vist més coses amagades darrere d'aquestes fulles. Una vegada vaig veure el meu pare amb la taconera del tercer pis. Perquè Callés em va comprar una bossa de xocolatins plens de confitura més bons. Maria! Maria! Que pesada! Maria! Només faltava ell també que estava amb... Maria! Cap a casa, que aviat es farà fosc. No em dóna la gana. Cap a casa! La mare m'ha donat permís perquè estigui aquí tant com vulgui i és ella qui mana. Criatura deslenguda i descarada. Vostè no mana, vostè no mana. A la pista! Oi que demà m'ensenyarà a fer volar l'estel? Clavaré una garrotada que et petaré tots els ossos. A casa de seguida. A casa, tu! I de seguida, sense replicar. A creure. Si no em deixa, li explicaré a la mare que vostè i la cuinera són amics. Molt, molt, molt amics. Explicaré que quan la senyora Alberta surt a passejar, vostè puja al pis amb la cuinera i es veuen tots els licors i els sucs de la carn i dels pollastres. I explicaré que el brou que serveix la cuinera, la senyora, amb tassa de plata, és aigua bruta. Apa! Oh, em feriré. Auxili. El cor. Oh, me'n farà un treball. Què s'ha de fer? Vés a buscar un metge. Corre, corre. Fa veure que es troba malament perquè no el renyi. Ja estic acostumada. Sempre fa el mateix. Ara ja em diria un vers que va trobar l'any passat, darrere d'un punt de calendari. Sempre va comèdia. Què me'n diu d'aquesta tarda? Quin cel. Quin cel blau, sense un nuvolet. Quin blau de cel. Quin aire tan fi. Quin olor de mar. No li agradaria que la portés a mirar el mar? És la meva gran passió. Les onades, com esquenes que s'inflen. Els arrissaments de la bromera més blancs que la neu. Abans de casar-me feia versos parlant del mar. Escolti, que es quedarà parada. Sirena dels meus pecats, damunt d'un roc ajaçada, que en xarxes amb la mirada la palaia i els barats. La morena enfurismada, les petxines agrapats, els musclos porta tancada, els dofins cara girats. Sirena d'ungla nacrada, no em retreguis els pecats quan la nit es fa morada, no congris malvestats. Parla de l'ona alterada amb la cua cargolada pel tip del sol. No s'aparti tant que caurà i l'hauré de collir. Què li sembla la meva sirena? Digues una coseta horrorosa. Em sembla que el criden. Que vagin cridant. Hauré d'anar-me'n. A casa meva si arribo massa tard. Reina sirena, no sirena, no. Reina meva. Ser un lloc a la vora dels llorers. Ja m'ho pensava que acabaria fent el pallasso. Anem. Vagi-se'n. Quan seré gran, vindré a esperar el promès aquí. Però quin esglai. Perdó. És que no l'havia vista. Com el costum és de seure en els bancs i no d'estar-hi agenollat. Escolti'm, podria dir-me el nom de l'autobús que passa per aquí davant? Què diu? Que si sap el número de l'autobús, que
que passa per aquí davant. No tinc ganes de fer broma. Voldria dir-me a quina hora és? Per favor? No tinc rellotge. I ja li he dit que no tinc ganes de fer broma. No té hora. Anava a preguntar-la a una parella que hi ha per aquí darrere, però... els he vistos tan ocupats que no he gosat destorbar-los. Fet i fet, quan es té la sort d'estar en bona companyia... Què se'n treu de saber l'hora? L'hora l'han de saber els maquinistes de tren, els aviadors, els que han d'obrir o tancar les portes. Fa molt que l'espera. No l'havia vista mai. És clar que tampoc hi vinc gaire en aquest parc. Només quan estic trist. Sempre estic trist a la primavera. Ja fa dies que es va acabar. El què? La primavera. Vols dir? Jo pensava que començava ara. Que acabava de començar en el punt que m'he assegut en aquest banc. És tard. No em deixi. Quan em començava a besar a la seva cara. Costa de besar-se una cara així, amb uns ulls tan ben tallats, amb tanta d'aigua dolça a dintre, amb un nas així, amb unes aletes tan fines. A mi no em va portar el món cap ocell. Jo vaig néixer dintre d'una casa bona, que és com dir, en una casa plena de fantasmes, dels primers croats, dels besavis, dels avis. Vostè creu en fantasmes? Jo sí. N'hi ha més que un foc no em cremaria. Tots són fantasmes, tant els vius com els morts. Vostè és un fantasma. Jo sóc un fantasma. Qui sap quina sang hi ha barrejada amb la meva sang que ve d'algú que va morir fa 400.000 anys. No rigui, és veritat. Totes les roses de cada primavera són els fantasmes de les primeres roses que es van obrir. Ah, una altra cosa. Al meu pare, que fa goig, li agraden les noietes de 15 anys. No s'ho creu? Són les que li agraden més. Quan anàvem a passar els estius a la masia, els nostres masovers tenien una nena. A casa m'hi deixaven jugar perquè deien que era molt fina. Però la nena són coses que passen sovint. Es va fer grandeta. I el meu pare li va fer un nen. Es devia llevar trenc de dia dient que anava de cacera. Una anada de cacera que a mi va afavorir-me amb un germanet. Potser el trobaré algun dia i sense saber com ni per què acabarem fent la guerra l'un contra l'altre. O potser em va regalar una germaneta... i una tarda de pluja em deixarà posar sota el seu paraigua i quedarem enamorats sense saber que una sang igual ens lliga. Si no estudia, a fi de curs li ensenyaran el color de les carbasses. Tenen el mateix color que les peles de taronja, oi? No sembla un noi de casa bona. És perquè fa temps vaig anar-me'n de casa amb una carota posada, perquè no se'm veiés la vergonya. No m'ho crec. Per què no s'ho vol creure? Perquè fa mal. Creure coses lletges. Prou. Aquesta olor de magnòlies fa venir ganes de... d'estimar. De morir. Tornaré sempre, d'aquí 5 anys. Tornaré a ballar aquí, davant les magnòlies. Els vells diuen que la vida no val la pena de viure-la. De vegades, em sembla que no val la pena de morir-la. Per no deixar de veure aquesta claror. Per no deixar de sentir aquesta mica d'aire que li fa volar ja 3 cabells. Me'n vaig. No, encara no. Una mica de companyia no fa cap mal. La mateixa companyia que un voldria quan és petit i et porten a dormir al llit del primer pis i sents les persones grans a baix que riuen i riuen. He d'anar-me'n, per favor. Encara no. És que... què? És que quan tenia 18 anys... No ho faci massa sentimental, que no tinc llàgrimes. Veu allà?
Cap a la banda més fosca, veu aquella parella que estan abraçats. Ella no sé qui és, però ell és el meu marit. No hauria de venir. Faig tot el que puc per no pensar-hi, per pensar en altres coses. Veu al peu del banc, a tocar d'aquesta herba tan petita, hi ha un cau de formigues. Em sé de memòria tot el que fan, de la manera que entren, de la manera que surten. Arrosseguen llavors, molles de pa, engrunes de dolços. No paren. Les miro per no mirar. Són com soldats. A vegades els esbarrio a l'entrada del cau. I veu? Una tarda vaig dibuixar dos caps. Un de dona i un altre d'home, ben junts. Amb el nas de l'un damunt el nas de l'altre, ben junts. Són ells. I cada dia, amb la punta d'un ganivetet, esborro un tros de ratlla. Els vaig matant. Vostè és una mosca morta. Xxxt! I jo que ho havia pensat amb la cara que fa que només venia a prendre la fresca. Maria! Maria! Sempre igual que fas ara. Però una cosa m'interessa, arriba la meva mare i ho esguerra tot. Saben què semblen? Dos ninots de roba. Em deixarà acompanyar-me? No, però sap que una... No. Val més no parlar. Les paraules surten apagades del pensament i la veu les fa fortes i dures i tornen al pensament per clavar-s'hi. Em vaig enamorar 18 anys i mai no havia estimat. No parli, ofegui les paraules. Em feia por enamorar-me, anar amb un home al costat, caminar, viure, respirar al costat d'un home. No sabria explicar com de terrible és anar-se morint al costat d'un home. Ens vam casar i vam anar a viure amb la mare d'ell. Es passava la vida al llit, havia de canviar-li la roba. Sempre tenia la boca tancada. Quan l'obria perquè li donés menjar, li veia la llengua inflada i rodona, color de cendra. 5 anys. Jo era a les seves cames, les seves mans. Vaig viure 5 anys pendents d'una mirada per 4 carícies a la nit. Quan es va morir, jo, que mai no havia tingut força, vaig vestir-la. El meu marit, només de veure-la, li agafava cobriment de cor. Mentre la vestia, anava pensant que no torni, que es quedi amb els morts, i en veu alta, que potser va sentir-me, vaig dir-li, de tant en tant, vindré al cementiri a fer-li una reverència, contenta de saber que de mica en mica es va tornant fems. Vaig poder ser mestressa del pis, podia obrir les finestres sempre que volia, podia sortir sempre que volia sortir, però ja no tenia 18 anys. La pell de les cames era diferent, la pell de la cara se m'havia gastat. Una tarda de molta calor vaig venir a prendre l'aire aquí, en aquest banc, en aquest parc, que el meu marit treballa bastant a la vora. Hi havia 2 noiets que jugaven a pilota. De vegades la pilota saltava per damunt la tanca de boixos i els noiets, ara l'un, ara l'altre, l'anaven a buscar. Una de les vegades em van demanar si volia anar a recollir jo la pilota perquè allà baix hi havia un senyor que el renyava. El parc fa pendent i la pilota sempre li anava per als peus. Vaig tenir por que aquell senyor em renyés a mi també i abans d'anar a recollir la pilota vaig voler veure com era. Em vaig agenollar en el banc i tot i que la claror m'imbava, com ara, vaig veure el meu marit, el senyor de la pilota als peus, amb una noia. Els noiets esperaven la pilota i jo estava aquí com de pedra. El meu marit i aquella noia es besaven. L'endemà vaig tornar, i l'endemà encara. No me'n podia estar de venir, no me'n puc estar. De vegades, per no morir-me de pena, em dic que aquell senyor que besa una noia no és el meu marit, que només se li assembla. Jo no puc estar enamorat de vostè en tan poca estona. Però si algú em veiés, es pensaria que ho estic.
Escolti'm bé. El seu marit l'estima. I els petons que fa el parc a una noia no van més enllà que el meu braç, ara, a la seva espatlla. Quan sentim que l'ànima se'ns mor, no és perquè sí. Fa una estona que escolto les paraules que arrossega el vent. Explica'm els teus amors, estudiant. Els meus amors? I per què no ens expliqueu els vostres? Vos que almenys teniu 70 anys. T'hi acostes. Els anys, vull dir. Et diré una cosa, encara que no te la creguis. No he tingut mai amors. O potser no me'n recordo. L'amor és com les magnòlies. Molta olor mentre sona la branca, però si les culls, se't tornen negres el temps de bufar un misto. L'amor, com més lluny, més bonic. Ens podríeu dir... que abans de passar la vida fent l'amor, voldria més passar-lo fent la guerra. Jo venc bombes, veus? Als nens els agraden les vermelles i a les nenes els blancs. La sang i el cel. Explica'm els teus amors. Em jugaria un peix, que són molt tristos. Dieu-me el de l'amor, i us agrada més que a mi. L'amor tant és que t'agradi com que no t'agradi. Ve quan ell vol. Quan era soldat, per poder clavar de tant en tant una patacada en una anca rosa. Em jugaria aquest ram de bombes que has d'aprendre moltes coses. Em fa pena que perdeu el temps. Jo no us compraré cap bomba. Ni blava, ni vermella. Et vols quedar sol amb ell, eh? Mira que bé! No tens cap cosineta que t'hagi fet adonar algun dia d'una brusa escotada, un braçalet lluent, al voltant la primavera, a dalt de tot la santa lluna, sempre esperant què passarà, flors de gràcia volellant, és aquesta la decoració, la pallassa de la lluna... la joventut, unes faldilles esvalutades i ai que tinc, ai que tinc! Voleu divertir-vos una mica? I hauré d'explicar els meus amors, tal com em demana. Els explico. Començo. Tots dos érem petits. Anàvem a caçar ocells. Ens barallàvem per veure qui nedava més de pressa. La nena tenia els cabells rossos i els ulls negres. Els peus i les mans eren de llet i de roses. I quan reia, no hi havia enlloc del món unes perles més perles que les seves dents. Quan s'acabava l'estiu i s'acostava l'hora de tornar a ciutat, només teníem ganes de plorar. Un dia que anàvem per un camí i una bestiola estranya va travessar-lo com boja. La nena, espantadíssima, se'n va llançar al coll. Vaig perdre la gana i vaig perdre la son. Sentia sense parar la seva galta contra la meva, tota ella buscant la meva protecció. Aquella nena, al cap d'uns anys, el meu pare la va embarassar. Aquests són els meus amors. No n'he tingut d'altres. Em faria sobreeixir el fel. No miris. Se'n va molt tard. Sempre el segueixo. No vull arribar a casa abans que hi arribi ell. L'escala és fosca, els graons alts, el pis és trist, ple de mobles vells i de records. El meu marit... Per què no el deixes? Hi ha persones que viuen amb la mateixa creu tota la vida. Al món hi ha molts homes. No els conec. Tu ets massa jove. Hi ha hagut dies que he vingut aquí desesperada, dient-me que els separaria amb les meves pròpies mans. Així que els veig amb calma. De vegades, perquè entra un raig de sol per la finestra, el torno a estimar una mica.
Quan el veig aquí, no puc. I si parlava, penso, o bé es trencaria tot, o bé tot tornaria a quedar igual. Ell tornaria l'endemà, i jo també, a mirar-los. No faig pas nosa. De vegades... No. Si es fa nosa o no es fa nosa, no s'ha de preguntar mai. S'ha de veure. Saben per què vinc? Vigilo la meva filla. Oi que sembla mentida? Ja té 25 anys i els puc assegurar que ha trobat promès. No li agraden gaire els homes. Però per agradar-me a mi, que sóc un bon pare, busca marit. Jo sempre li predico. Què em fas de viure amb el cor tancat? Això no porta ni 5 a casa. Ben al contrari que la seva mare. Que així que veia uns pantalons, s'hi fonia. Em va fer patir molt. Era una preciositat. Rosa, tota de color de rosa, una cabellera fins als talons. I quines formes. El número 8. Ella passava la maroma i jo venia a les entrades a la taquilla. No ha pas vist la meva filla, no? Tot el dia fureteja pel parc. Sobretot quan comença a fosquejar. Oh, jo, que pateixo del cor. I tinc una bombolla d'aire. Fa clop, clop. No passa res. Però quan ho fa de pressa... m'ofego com un condemnat. I veig com t'encenen els ciris els quatre caps de la caixa. I sento veus que van dient a la meva filla: l'acompanyen el sentiment, l'acompanyen el sentiment... Maria! Maria! Si la veuen que roda per aquí, facin el favor de clavar-li una plantofada i dir-li que vagi a casa. Estigui tranquil. Doncs com els deia, la meva filla s'ha de casar, per bé meu i d'ella. I si la seva filla vol viure sola, per què ha de voler que visqui amb un marit? Sempre és més distret. I el marit paga. I per què la vigila? Per saber, al minut, com va tot plegat. A vostè la tinc vista. La setmana passada duia un vestit ratllat de blau, oi? Doncs el que em deia. Vinc i la vigilo. Faig un cop d'ull de tant en tant. No se sap. El parc és fosc, l'ocasió és bona. Ha trobat un home que val molt. Lliure com el vent. Un corredor de finques. Té el despatx aquí mateix. Metòdic, regular, correctíssim. Així que té un moment, es troba amb la meva filla i festeja, que festeja. Jo sempre li dic, per què festegeu tant? Ja heu festejat prou. Ella em diu, deixi fer. S'ha de tenir paciència. Des d'aquí els podem veure. És fosc, però encara es veuen. Tota l'estona, no paren de fer-se petons. Ella es veu que està molt enamorat. Ella ja ha començat a fer-se els llençols. I el dia del casament, veuen, donaré la mà als convidats. Hi haurà qui ensenya les mones, qui doma els lleons, qui fa ballar les foques, qui s'empassa fustes enceses i vidres trencats, qui es juga cada dia la vida fent el doble salt mortal sense xarxa sota. Els donaré la mà i a tots els hi diré gràcies. Gràcies. I a l'hora del ball ballaré, tot mudat, amb coll i corbata i uns botins de color perla, així. Molesto? Tenia entès que era agradable de veure un pare content. A vostè es veu que l'amoïna. És que no es troba gaire bé. Com la meva filla, sempre té una cosa o altra. Una estona al llit, una mica de migranya, tot s'ho cura amb camamilla. El dia que em va dir que tenia promès, vam fer un menjar de primera. Llagosta, xampany. Em va dir, pare, ja no haurà de vendre entrades, jo vaig dir, visca.
perquè vegi com és la meva filla, que s'estima el seu pare, que sóc jo, un servidor de vostès, eh? Ara els deixaré, que s'acosta l'hora del dimoni, passaré per darrere el banc on seuen i tossiré fort. I si el promesa m'indica, baixarà. Fins ara. Quin pare més pesat. Et voldria demanar una cosa. Un favor. El meu marit, quan se'n va del parc, passa per aquí, per davant del banc amb ella. Venen de bracet i caminen a poc, tan distrets que ell mai no s'ha adonat de mi. Avui, quan passaran, voldria que m'abracessis tan fort com et va abraçar aquella nena de la masia. Pensa que jo no puc estimar-te. Perquè tinc marit? Em vaig jurar a mi mateix que no seria com els de casa meva. Ni tu t'has d'enamorar de mi, ni jo de tu. Una abraçada entre dos que no s'estimen no és res. Sóc més gran que tu. I la meva vida fa anys que corre pel món mig perduda. Necessito, com el que s'ofega, una fusta on agafar-me, encara que només sigui un moment. I la fusta seré jo. Em sembla que sento passos. Això és bonic, bonic. Aquesta pau, aquest parc, aquests arbres. I tu i jo... Quan serem casats vindrem com ara, a la primavera més que mai. Saps que quan ens separem continuo sentint la teva veu i l'olor de les flors que fa aquest parc. A mi em passa igual. Només vist pensant en el dia que estarem junts. Casats o sense casar, tant és. Tant és? Què vol dir sense casar? Com et dius? Marta. I tu? Jo... no tinc nom. No vull que us estimeu! No vull que us estimeu! No vull que us estimeu! Voleu una copa de cava o alguna cosa? Aquí clou l'acte de lliurament d'aquests premis amb aquesta representació magnífica del Parc de les Magnòlies i ara aquí fora us trobareu amb un refrigeri en aquesta vigília de Sant Jordi. Moltíssimes gràcies a tothom per ser aquí, els que ens heu escoltat des de la sala Pere Coromines i des d'aquesta que és la Prat de la Riba. Per molts anys a tots els guardonats.